Molt bé. Penso que amb totes les compareixences que portem aquest matí, el Consell Nacional de la Joventut ha despertat un debat entre els nostres grups, no? Això deu ser important. Senyor Aguilar, té vostè 5 minuts per poder contestar les preguntes que l'han pogut fer els diversos grups parlamentaris. Bé, miro de respondre les qüestions que se'ns han plantejat. En primer lloc, ens preguntaven sobre les conseqüències que pot tenir l'aplicació d'aquest projecte de llei sobre la població juvenil, específicament potser en l'àmbit de l'habitatge. És difícil valorar-ho de forma precisa. En tot cas, destacar que la problemàtica de l'habitatge, diguéssim, continua existint, i el que passa és que durant els darrers anys se n'hi han afegit d'altres que l'han fet encara més complexa la situació de les persones joves, no? Però la problemàtica de l'habitatge continua existint i, per tant, la situació, diguéssim, tendiria a agreujar-se, especialment en algunes si es duen a terme alguns dels punts com els que hem comentat, no? I a més entenem que tampoc no és una problemàtica específica de les persones joves. Entenem que aquí sí que hi ha un element clau, que és la concepció de l'habitatge com un dret bàsic o com un dret de primera necessitat, no? Que això és una cosa que ja està regulada, diguéssim, a la Constitució i que tot i que es pot reformar i tot plegat, i per tant segurament és una cosa que va més enllà, no només afecta a la gent jove. Pel que fa a la possibilitat de revisar coses que apareixen al Pacte Nacional de l'Habitatge, entenem que tot és revisable, el context canvia, durant els darrers anys han passat moltes coses. En tot cas, qualsevol canvi del Pacte Nacional per l'Habitatge o d'una legislació que hi ha, entenem que ha d'estar ben justificat i ha de tenir fonament i ser creïble que allò realment tindrà un efecte positiu i desitjat, no? Només aquest seria, diguéssim, el criteri. Després ens preguntaven si al marge del tema de l'habitatge, si amb la resta de la llei creiem que podria tenir un efecte positiu per facilitar l'emancipació de gent jove, la incorporació a la recerca de feina o projectes d'emprenedoria. En principi el Consell Nacional no es posiciona en contra d'aquest objectiu de reactivació de l'activitat econòmica. Per tant, si hi ha mesures eficaces que ajuden a reactivar l'activitat econòmica, entenem que poden ser positives també per la gent jove que té ganes de tirar endavant projectes i si poden generar ocupació, no? L'únic que demanem és que hi ha d'haver, a més d'aquest criteri, hi ha d'haver d'altres, que no només sigui l'activitat econòmica, sinó que també sigui el model de societat que es promou i que es desenvolupa o que orienta les mesures que es duguin a terme, no? I per últim, dir-vos que ens sap greu no poder fer referència al conjunt de la llei perquè hi ha àmbits temàtics que realment no controlem. El Consell Nacional no és una entitat que pugui generar discurs de forma immediata sobre alguns temes, representa una pluralitat d'entitats molt ampla i, per tant, sobre temes agroambientals o determinats temes doncs potser no hi ha un discurs tan elaborat i, per tant, ens hem centrat sobre allò que el discurs està més o menys fet i acordat, no? I després també una mica, clar, també veiem una certa problemàtica en la llei, que en certa manera és una llei poc propositiva o que proposa poques coses noves, es basa només en la modificació o supressió de coses que ja existeixen. Potser amb aquesta voluntat d'activar l'activitat econòmica potser fos interessant ser creatius i apuntar coses noves, no només desfer o modificar coses que ja existeixen, que potser algunes sí que s'han de modificar. Nosaltres, clar, només hem pogut valorar supressions o modificacions de lleis que ja existeixen, no hem pogut valorar propostes noves.